Bon dia, estimats. Avui tindrem el plaer de sentir a la Ekaterina. Ella és nascuda a Rússia i fa 5 anys que viu amb nosaltres. Com us deia abans, avui tenim amb nosaltres a l'Ekaterina. Ekaterina, nascuda a Rússia i fa 5 anys que viu amb nosaltres. Hola, encantada. Moltíssimes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Ens ha costat una mica, eh? Sí, quan més estàvem buscant temps per poder coincidir. Sí, sí, perquè a més estàs fent un màster, diria. No, estic treballant, però com que visc a Vic i teletreballo, no vaig gaire a Barcelona i, clar, és no podia trobar. Clar. A Vic? Sí. Es passa fred a Vic, o no? Ara, aquesta setmana no, però sí, hi ha molta diferència entre Barcelona i Vic en temperatura, en cultura. Tu de quina zona de Rússia ets? Perquè, clar, Rússia és molt gran. Doncs soc del costat de Moscou. No dic que soc de Moscou perquè de veritat sí que és zona metropolitana, però és un altre poble. Jo diria que és com a ser de Granollers, i dir que no soc de Barcelona, soc de Granollers. Yeah. Ara bé, a la gent de fora pots dir que és de Barcelona. Yeah. I com es diu el lloc on has nascut? Es diu Korolyov, però quan jo vaig néixer encara portava un nom vell, que és Kaliningrad. Però no és Kaliningrad aquell al costat de Polònia i tot, és Kaliningrad de regió de Moscou. Ara porta el nom de Korolyov. Val. I fa 5 anys vas decidir venir per amor. Sí, per amor. Vaig conèixer el meu marit i quan buscàvem país per viure junts, doncs vam decidir anar a Catalunya, perquè ell és català. I em sembla que és enginyer, oi? Originalment és físic teòric, també molt apassionat amb música i llengües, i de veritat em va presentar un llibre per estudiar català abans que nosaltres vam decidir venir a Catalunya, perquè pugui parlar una mica amb els seus pares i tot. Molt bé. I a més vaig conèixer una anècdota teva que quan tu ja estaves parlant català, crec que, si no vaig errada, ja portaves un any aquí. Sí. O gairebé un any. Vas començar a estudiar castellà perquè la gent no t'entenia. De veritat, vaig començar a estudiar castellà més tard, però sí, al principi estudiava català i trobava molts problemes en alguns centres, com per exemple la tesoreria. No sí, sé la tesoreria i la seguretat social. Sí, sí, no em podia atendre al principi perquè no només no parlava català, no entenia català la persona que m'havia d'entendre al principi, però després van trobar una altra gent. Però, clar, era una mica estrany. Per tothom, per a mi i per la persona que m'havia d'atendre i també per un guardià, o com ho diries, que havia d'assegurar que tot està segur i tot. I em va preguntar com... D'on vas que no saps castellà? Era per respondre-li, i vostè es va saltar les classes de geografia, oi? Que a Catalunya parlem el català. I així. O sigui, ara també domines el castellà. No domino tant, de veritat, em costa molt castellà perquè, saps, en qualsevol llengua, quan comences a parlar amb una persona en una llengua, és molt difícil d'acostumar-se a parlar-li en altre idioma. Diguem-ho, molts companys meus em diuen que, bé, jo parlo amb
aquesta persona en castellà perquè quan la vaig conèixer, ella no parlava català i no va dir que i no entenia català. Encara que la noia aquesta vol que li parlin en català i ho va demanar unes quantes vegades. Però com que ja estan acostumats que li han de parlar en castellà, doncs parlen en castellà. I a mi això passa en revers, que a molta gent al principi vaig començar a parlar en català, doncs no provo gaire parlar-li en castellà. Ara bé, en Barcelona pots trobar molta gent amb qui pots parlar totes dues idiomes. I ara què estàs estudiant? No, Perquè tu no has parat, vull no, jo he coses. parat. Jo vaig parar després de conèixer enginyista, vaig venir aquí i ara treballo. Treballo d'informàtica, i de món informàtic. Aquí al Molt costat de Gorris. bé, molt bé. Ah, sí? Sí. Ah, genial, perfecte. I l'examen de l'altre dia? Ah, sí, clar. Doncs, Que ho vas fer a Vic, em sembla. sí, doncs fa una setmana. Doncs aquesta setmana ens han de donar els resultats, però espero que vaig a provar-ho, perquè és nivell B2 i ho vaig estudiar bastant bé. Ah, és B2 de català? És B2 de català, sí. O sigui que vas fer un descans, diguem-ne, durant una època d'estudiar català. Sí, perquè amb centre d'idiomes era difícil de trobar hora que m'anava bé amb la feina, amb horaris de Clar. feina. I també el Covid no va ajudar, no de gens. Classes en línia no funcionen gaire perquè vols sentir professora explicant informació, vols sentir els companys de feina. I sí que vaig fer cursos, classes amb classes privades, però si vols tenir un certificat, de vegades és més fàcil anar al centre de normalització lingüística i fer tot el curs i després tindrà al final del curs pots obtenir el certificat del nivell. En cas de anar pel teu compte i classes amb profe privat, si vols tenir algun certificat, ho has de fer amb totes aquestes convocatòries que obren al final de gener, em sembla, coses d'aquestes. De veritat, no necessito certificat, però volia sentir que tinc algun nivell aconseguit i... Clar, home, a tots ens passa, que necessites un paper que digui, ei, que has assolit determinat Sí, nivell, sí. i això també et dona més Sí, seguretat, sí. no? Si de fet, jo quan vaig acabar el nivell C, que vaig començar el D, i no el vaig poder seguir perquè tenia molta feina, és algo que tinc pendent. Dic, jo vull acabar el nivell D de català. O sigui que em ve molt de gust, em ve molt de gust. O sigui que és, a més a més, és... A veure, el que jo considero és que aprendre català no és gens difícil. Jo no el trobo difícil, almenys fins al nivell, diguem-ho, B2. Bé, de vegades a vocalisme costa. Rus no és llengua gaire vocal i també canvis de vocals àtones és diferent. Per exemple, o àtona en rus sona com A. Carai. Perquè Moskva, bé, no sé si em sentiu, però nosaltres Moscou pronunciem com Moskva. És gairebé com A, saps? I això de E tancat, E obert, O tancat, O obert,
Demana molta pràctica. De vegades em falta que m'entrenin en això. I al curs de català recordo unes quantes vegades quan alguns companys que són catalans però no tenen nivell, no tenen cap certificat d'aquest nivell perquè van estudiar en castellà. Doncs pregunten de vegades, oh, i aquesta paraula és així o així? Per indicar que és oberta o és tancada. I jo i no sé, una altra noia mira i pregunta, ah, què és la diferència? I després nosaltres entenem que, ah, clar, això és oberta o tancada, doncs clar. Alguna cosa amb fer o no sé... Però sí, és estrany. A mi em va ajudar molt imitar la pronunciació dels autòctons. O sigui que a vegades fins i tot no sóc conscient si és oberta o tancada. Senzillament dic, mira, jo imito el que he sentit i ja està. I amb el Genís parleu en català? De veritat parlem alguna barreja de català i anglès, però més i més parlem en català. I saps, hi ha alguns temes en els quals és més fàcil parlar en anglès, per exemple, feina, perquè vam estudiar totes les paraules en anglès. De veritat no podré ni parlar de la meva feina en rus. Altres coses normalment en català. I tu has trobat algun, per casualitat, hi ha alguna paraula semblant en català i en rus? Paraula, ara no em ve al cap, però moltes frases fetes i dites em semblaven tenir algun sentit també en rus, però ara no em ve al cap. Perquè, per exemple, l'altre dia hi ha un professor molt mediàtic que es diu Virgili en Twitter, que em comentava que la paraula carpa és quichua i també es diu, està acceptada en català. I em va sorprendre, això ho he après fa dues setmanes. Per això ara m'he vingut al cap. Doncs, escolta, no sé, no conec el sentit de parlar d'aquesta paraula. No, la carpa és com una espècie de... De peix? Perdó? De peix? També és el peix, també és el peix, si no és una mena com de construcció de tela, o sigui, quatre pals i una tela, com les carpes del circ, també, però últimament també se'ls diu... Aquelles, saps, on es fan els estants en els pobles, per exemple, aquestes estructures de roba que es posa, doncs això també a vegades se li diu carpa, tot i que ell no està d'acord. Però també és algo que també es diu. I per això ara m'ha vingut al cap això de a veure si n'hi ha alguna paraula. I al revés. Tens alguna, te'n recordes alguna expressió russa que no té traducció aquí, diguem-ne, al català? És que no sé si no té traducció, és que jo encara no sé prou català, saps? No necessàriament, perquè n'hi han coses, n'hi han frases fetes en les nostres llengües que només que és complicat traduir les altres llengües. I això passa en moltes llengües. I segur que tu, que parles també anglès, saps que n'hi ha expressions en anglès que no saps com traduir-les ni al castellà ni al català. Perquè quantes llengües parles tu? Diàriament parlo
anglès, català, rus normalment només escrit. Només quan truco als meus pares parlo rus. Castellà normalment l'escolto, no parlo. I altres llengües que estudiava abans ara no es domino, per tant. Quines llengües havies estudiat? Alemany i l'hebreu. L'hebreu, Sí, també. perquè vaig estudiar a Israel durant 3 anys. De veritat és on vaig conèixer el meu marit. Vaja. Suposo que l'hebreu, com jo, o sigui, no el conec, per mi seria difícil. Per tu va ser difícil aprendre l'hebreu? Era molt difícil per a mi, per uns quants raons. Una és que l'alfabet, vol dir les lletres, són totalment diferents, són senyals absolutament diferents, que escriuen de dreta a l'esquerra. Que paraules no sonen, paraules dels conceptes conegudes, diguem-ho, no sonen gens com els que has sentit abans. Vol dir que, no sé, en català puc, em faig d'entendre que poma és aquesta fruita, sí? Perquè vaig sentir en algun moment alguna paraula en francès i entenc que poma és poma. Però ara no recordo com es diu en hebreu, però és que tot sona diferent. També el que era difícil és que teníem molta gent en la mateixa classe i des del principi la classe era en hebreu, que potser és bona manera per poder entrar a la llengua, però era molt difícil, molt, molt, molt difícil, especialment després de dia d'estudis, de treball, no? M'ha costat molt. Progenies, per exemple, diu que no és llengua extremament difícil perquè, com que va gairebé desaparèixer, la van reconstruir i van introduir estructura. Per tant, això de temps verbals té unes quantes formes i si coneixes les formes, doncs endavant pots fer la feina. Però abans que arribis a aquest nivell, quan t'expliquen l'estructura, la gramàtica, al principi has d'estudiar unes quantes paraules i a mi costava això. Vol dir, entrar a estudiar-lo és difícil, però té molta estructura. És que trobo tan maco i gairebé màgic tu russa, el català i us trobeu a Israel. És que ho trobo preciós. Ah, és que el meu marit sempre explica que bé, és que no hi havia gaire catalans allà i en lloc de i vaig acabar interactuant molt amb russos. I així em va conèixer. Que bonic. Trobes a faltar coses de Rússia? Trobo a faltar molt llengua russa, trobo a faltar la natura, menjar. M'agradaria viatjar per Rússia, però de veritat ara tinc una mica de por per tornar-hi, perquè la situació política és bastant difícil. No sé si després podré sortir sense problemes. I, clar. I la teva mare continua en Rússia. Sí, bé, els meus pares tots dos estan jubilats. Bé, el meu pare potser encara no, però
està a punt. I com que tenen cases allà, vull dir, un pis i a casa, i com que no tenen, no han d'anar, no sé, ni a l'exèrcit ni res, bé, Poden estar... poden anar fent. Ja. Sí que, clar, que la situació és afecta, però... Però afortunadament no hi ha risc de que hagin d'anar a lluitar ni res, no? Amb la qual cosa, clar, això tranquil·litza molt. Sí. O sigui Sí. que... Tenen previst ells venir a visitar-te o Doncs, hi de han... veritat, ens visiten de tant en tant. L'última vegada era final de setembre, principi d'octubre. Sí. O sigui que, a més, una època fantàstica perquè no fa tanta calor, Sí, eh? sí. I sobretot s'està millor, Bé, no? sí, aquest any potser feia bastanta calor, aquest any. Sí, bueno, és Bé, veritat. Amb com el clima sempre. que s'ha tornat una miqueta així, bueno, amb el canvi climàtic, doncs... Sí. Sí. I no sé si vols afegir alguna cosa més sobre la llengua. No sé si encara et canvien la llengua i si vols donar algun consell als nous aprenents. Doncs saps, normalment la gent, si estan acostumats de parlar en castellà, diuen alguna cosa en castellà, però ja estic tan adaptada de demanar que em diguin alguna cosa en català, i responc que, si pots fer-ho en català, serà millor. I clar. I això és que us recomano, si comenceu a estudiar català, no teniu vergonya a preguntar, a demanar que us adrecin en català, perquè molta gent ho fa o automàticament o perquè pensen que així serà més fàcil per a vosaltres. I clar, hi ha algunes activitats, com per exemple el voluntariat per la llengua, que t'ajuda a trobar una persona amb la qual pots fer trobades, no sé, beure cafè, parlar d'algunes coses que vols. Amb la meva parella lingüística, al principi vam anar a fer algunes excursions. Vull dir que no és només per estudiar la llengua, és també per estudiar la cultura. Per tant, sí, hi ha moltes oportunitats d'estudiar català aquí. Només cal buscar-los una mica. Sí, estic d'acord. A més, el voluntariat per la llengua és preciós. He tingut un aprenent d'Argentina, un metge argentí, i que també necessitava perdre la vergonya. Sí. I afortunadament, això, entre visites culturals i anar parlant de la vida, doncs va oblidar-se de que estava parlant català i es va llançar. O sigui que Sí. genial, genial, perfecte. Doncs moltíssimes gràcies per haver compartit aquesta estona amb mi. Gràcies a tu per convidar i per trobar temps, que ens costava molt. M'ha encantat tornar-te a veure i que estiguis tan bé. Mil gràcies. Gràcies.